Hola de nou, estimats Júlia, Grau, Guillem i Nil. Avui us explicaré un conte poder pels més petits que se'n diu El llop Pepito en el racó de pensar. Aquí tenim un Pepito. És al matí a casa seva i estan esmorzant. Però en Pepito ja fa de les seves. S'ha posat a baix a la taula, a sota la taula, lligant els cordills de les sabates del seu pare. Ai, ai, ai. I la mare que diu, Pepito, la llet, vinga, espavila't. I així, cap a l'escola. Allà a l'escola, l'entremaliat d'en Pepito es dedica a fer avions. Veieu? Avions de paper. Diu, aquest volarà de forma especial. I en tira un que va als ulls d'aquesta nena que es diu Júlia. Per sort que té ulleres, no li fa mal. Però ell continua. I en fa un que llença molt fort, se'n va fora de la finestra i dona al cap d'un policia que estava posant una multa a un que anava en moto sense casc. I el policia, al sentir l'avió, li diu, ai, mainada, a veure si vinc. I la senyoreta, que ha vist, que ha sentit el rumor i ha sentit el policia, diu, Pepito, estigues. I l'altre li diu, ai, que rebràs. I sí, com que continua fent avions, la mestra li diu, Pepito, al racó de pensar. I tot tristoi se n'ha d'anar al racó de pensar. Amb aquestes, quan és allà que veu tot de mainada, els de quart, que són més grans, que estan jugant a pilota. Diu, ui, quina enveja que em fan. És que és tan avorrit estar aquí al racó de pensar. Uau, I veu la pastilina en el calaix. I diu, tinc una idea. Ja sé què faré. I prepara alguna cosa amb la pastilina. Que diu, què fa en Pepito? I en Pepito diu, soc l'artista de la pastilina, ja veureu el que faré. I un cop ha fet el que volia amb la pastilina, surt per la finestra i diu, vinga, passa-me-la, li diu als de quart. El del quart li passa i veuen que en sap molt. I diu, ui, sí que ho fa bé. I el volen fitxar, diuen, perquè fa gol. I diuen, va, fitxem-lo, vinga, aquest en sap. Però, clar, resulta que els de quart són més grans i tenen molt força. I amb aquestes, que un xut que tira un dels de quart molt fort, va al nas del nostre amic Pepito. I clar, l'estaborneix, ben estabornit, i paf, cau a terra. I diu, ui, i si s'ha mort? Ai, pobret, quin greu! Ha quedat ben estassat! Ai, que l'hem fet bona! Amb aquestes, que la mestra, sent el brugit que hi ha fora la finestra en el pati, que estaven jugant al pilot i sent tot això, ai, que algú s'ha fet mal i tal, i mira cap allà i veu en Pepito. Diu, ui, s'ha convertit en un monstre! I clar, es desmaia. I aquest, que sabia que anava,
diu, en Pepito s'ha fet una imatge de plastilina. I clar, això no ho havia vist la mestra i per això es desmaia, diu, es pensa que és un monstre. I sí, tal dit tal fet, ja veus que tots cap a la metgessa, a veure el metge. La mestra, que comença a despertar-se del desmai que ha tingut i diu, on soc? I en Pepito, quin mal! Aquest diu, alto en el del cotxe! I tot cap al metge. I amb aquestes, que la metgessa ja ha pogut cuidar a la mestra amb el seu desmai, i diu la mestra, diu, necessito vacances, perquè aquest Pepito em té molt estressat. I em diu, vull la mama. Quin mal, sembla un pebrot vermell. Aquí la metgessa li diu, sembla un pebrot vermell. I clar, amb aquestes s'han acabat les trapelleries d'en Pepito per avui. Entre altres coses, el que podem pensar és que alerta quan juguem amb nens més grans, que pot estar molt bé, ens pot agradar molt, però si rebarem més fort. Vinga, a passar-s'ho bé. Petonets, fins demà.